Passem a l'entrevista i avui continuem repassant la programació cultural i d'arts escèniques de la ciutat de Banyoles. Avui parlem de l'apartat de músiques modernes i per això tenim en Francesc Viladiu d'Alter Sinergies, que sou els encarregats de fer aquesta part de la programació. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Bé, aquest primer semestre hi ha 4 propostes, no?, que ja comencen aquest desembre. Un 50% de banyolins, no? Sí. Sempre intentem que cada una de les programacions hi hagi un component local i en aquesta ha passat, doncs, en aquest cas concret, doncs, que dues de les propostes presenten disc, en aquest cas en Vic Moliner i en Pau Brugada, i ho fan, doncs, cap a la meitat del trimestre, i bé, ens fa molta il·lusió, doncs, que sempre s'afegeixin estrenes oficials de disc a l'Auditori de l'Ateneu. La primera ja és aquest mes de gener, no?, aquesta primera proposta de Ninelo, que torna, no?, ja havia estat en una ocasió. Sí, havia estat l'any 2019, en aquest cas amb Los Saxofonistes Salvajes. Dani Nelo és un dels saxofonistes més prestigiosos de casa nostra, de rhythm and blues, de jazz. Ara ho fa amb un nou format, Organ Trio, i ho fa dintre d'un cicle, d'un festival que estarà durant aquest mes de gener i principis de febrer arreu del país, per Olot, per Barcelona, Viladecans, i nosaltres tindrem la sort de tenir-lo a Banyoles, doncs, amb aquest format Organ Trio. Per qui no conegui Dani Nelo, doncs, és un personatge, doncs, que ha estat amb bandes com Los Rebeldes, com Nelo i la banda del Zoco, i molts altres que bé, que estem segurs, doncs, que tindrà molta acceptació, i de fet les vendes, doncs, estan, així ho asseguren. Després ja saltem al març, no?, amb Vic Moliner, no?, que parlaves sí. abans, que presenta aquest, el nou treball, el quart disc, és. Sí, en aquest cas, doncs, el que us comentava, tant en Vic Moliner com en Pau Brugada tenen moltes coses en comú. La primera, doncs, és que tots dos comparteixen un estudi, l'estudi L'Olivera a Banyoles. Tots dos editen disc aquest 2023. En Vic Moliner, a més, comparteixen discogràfica, Microscopi, una discogràfica d'arrels que ens venen de Mataró, però que darrerament, doncs, s'ha fincat també a Banyoles, i per tant contents de que també treguin amb aquest segell. I en aquest cas, doncs, en Vic Moliner presenta aquest quart disc, el Foc i Endreces, que s'editarà, que sortirà a la llum el mes de febrer, i que és el primer disc on ell canta les seves pròpies cançons. I Vic Moliner, doncs, és un músic, podríem dir, conjuntament amb en Pau Brugada, evidentment també en Ramon Prats i molts altres banyolins, però dels més prolífics actualment en el món musical del país. Entre d'altres, doncs, ha estat productor i acompanyant, doncs, a músics de la talla de la Clara Peia, o de la Guadi Galego, entre molts altres. I després, ja parlant ens assaltem la Joana Serrat, però parlant d'en Pau Brugada, doncs, en aquest cas presenta el seu nou treball, un treball, doncs, que és el seu segon disc com a cantautor. També ha estat en multitud de bandes, recordo ara mateix els Caico i moltes altres bandes antigament a Banyoles. Ha estat també productor d'un dels discs que ha tingut més expectació, que se n'ha parlat més darrerament a l'escena, que és el de la Maguilisare, el d'Esponja, que vam tenir la sort de poder veure aquí a l'Auditori de l'Ateneu, i en aquest cas presenta el seu disc en blanc, un disc que l'ha fraccionat en 3 capítols, ja han editat 2, i el mes d'abril, doncs, es veurà la tercera part d'aquest en blanc. I ens queda la Joana Serrat, que és la proposta de l'abril. Correcte, i ens queda la proposta de l'abril, la Joana Serrat. També l'hem vist moltes vegades actuant a la ciutat de Banyoles, al Festival Afònica, recentment amb una actuació al Club Natació Banyoles, i en aquest cas, doncs, ens presenta un disc que va editar l'any 2022, el Hardcore from the Heart, un disc catalogat com un dels millors discs segons les revistes especialitzades, que veu d'entre el rock, el folk. Es presenta en format trio
i en aquest cas està acompanyada per Antoni Serrat a la bateria i per la seva germana, la Carla Serrat, que també és cantant al teclats i cors. Per tant, una programació també, bueno, una mica diferents propostes, no? Variada. Sí, una miqueta el que intentem és, quan treballem amb la programació de l'Auditori de l'Ateneu, és que hi hagi una mica que estiguin representats els diversos estils, i aquí n'és un bon exemple. No? Comentaves que la venda d'entrades, en el cas quan parlem de Dani Nelo, doncs que, no, que crea interès, no? Perquè això demostra la venda d'entrades, en general estan anant bé? Sí, el fet de poder presentar la programació abans de Nadal es nota que com a regal de Reis és una cosa que funciona molt bé, i bé, és una forma que des de fa uns temps ja s'ha incorporat i que està funcionant i que la gent treballa amb més temps i es pot avançar. No? A banda de la programació de cultura de Banyoles, no? Vosaltres també sou els organitzadors de la Fònica, ja heu anunciat la primera actuació, Rodrigo Cuevas. Bueno, aquest any sí que heu... perquè l'any passat la programació es va desvetllar tota junta, no? Si no recordo malament. Sí, però aquest sí. Any... Bé, cada any ens passa una mica que segons el tipus de programació, segons els acords que arribes amb els artistes, pots avançar o no pots avançar. No? Recordo l'any passat el fet de poder anunciar Manu Chao es va retrasar molt, no, bàsicament perquè l'artista no vol anunciar concerts amb molts mesos d'antelació, i això va fer que el festival s'anunciés tot més tard. I en aquesta ocasió crec que no ens havíem avançat mai tant, i ho fem amb Rodrigo Cuevas, un artista asturià que ja va visitar la Fònica el 2021, sent la primera actuació a comarques gironines d'aquest Trópico de Covadonga, aquest espectacle que ha voltat moltíssim, que acabarà a gira el mes de febrer, el 5 de febrer a París, i que ha fet més de 120 actuacions arreu d'Europa. I bé, estem molt contents que en Rodrigo hagi decidit començar la gira al nostre festival, a la nostra ciutat, perquè estem segurs que tindrà un recorregut molt llarg com ho ha tingut l'anterior gira. Encara no sabem molta cosa d'aquest espectacle, sí que l'està gravant ara, que l'està gravant a Puerto Rico, i que segurament, evidentment, el component d'arrel i serà el component d'arrel, d'electrònica, i serà molt reflectit. En aquest cas actuarà l'escenari que es fica allà al costat de l'estany, no? El club, que és l'escenari més gran, que hi cap més gent, no? Sí, és el que té una capacitat més gran en aquest cas de concerts d'entrades de pagament, i el ritme de les entrades va molt bé. Vull dir que, a més, hem notat com moltíssima gent de fora de comarca gironina s'ha interessat per aquesta actuació, s'ha interessat ha comprat les entrades, i s'està... i fins i tot a nivell d'allotjaments també ho estem notant, no? I bé, molt contents de poder a poc a poc, ara estem immersos en tot el que serà aquesta programació, que hi haurà més anuncis aviat. Esperem poder fer més anuncis aviat i a poc a poc anar desgranant el que serà aquesta nova edició del festival. Perquè les dates són, com sempre, no?, pels vols de Sant Joan. Bé, en aquest cas ho hem enrederit una setmana. L'actuació d'en Rodrigo Cuevas és el 30 de juny, bàsicament per una qüestió de que el cap de setmana de Sant Joan ens quedava totalment partit, i una miqueta hem passat en aquest cap de setmana, i ara estem també treballant amb les diferents entitats que organitzaven coses en aquest cap de setmana del 30 de juny, 29, 30, 1 i 2, per mirar de crear sinergies, de crear col·laboracions per poder fer alguna cosa plegats. D'acord, doncs les entrades de la programació de cultura des de la web de Cultura, no? Les de Fònica, des de la web de Fònica, i això, que estan totes disponibles i que la gent s'afanyi perquè es van venent. Molt bé, doncs moltes gràcies, Francesc. A vosaltres.
Doncs hem repassat la programació de músiques modernes de l'Auditori per aquest primer semestre de l'any, també sobre aquesta primera actuació que s'ha anunciat ja del Festival La Fònica. Com dèiem, les entrades disponibles a la web de Cultura de l'Ajuntament i a la web del Festival La Fònica.